Abans de repassar els de la setmana, us ofereixo aquest, col·locat. És un jove que es va col·locar massa a la fira de videoconsoles que s'ha celebrat a Los Angeles i va acabar ballant sol d'una manera lamentable i donant la nota davant d'un dels estands que posava música electrònica. Aquí el tens. No fa malament per això, no? Poca conya. Encara s'aguanta. A saber què s'ha pres. Sí, sí. Baixant pel sostre, un home baixa amb el seu patí per un sostre i acaba impactant contra el mur. S'ho mereix, perquè clar, només podia passar això. En los huevos. Directament. Aquest sí que se la juga. Obrer presumptament imbècil. A Rússia, un home per fora el mur, però en lloc d'encendre la màquina, fa el moviment manualment. No. Esto es como el ejército ese de... ¿Cómo era? Piño. Nigeriano, no? Esto es piñau, piñau. Pinyau, pinyau. I la gran final, ara sí, la gran final dels imbècils. Primer, el del dilluns, salta a la piscina amb la xarxa. El recordeu, no? Sí. I no pot saltar. Segon, ganivet a la torradora. El tercer, cantant estomacat. I després recordeu que continua parlant per Això telèfon. alguna vegada ho hem pensat tots, eh? El de... un cop al dia. Noia inconscient. La tirolina dels nubis. Ahí va, no. Repesca 1. L'home que camina emprenyat i després no pot desfer-se d'aquest objecte. I el 2. Samurai. Jo crec que és molt difícil.